darrere hi ha el bosquet, que van deixar la vegetació natural, però sí que hi ha un sistema de reg, com de seques, i a l'altra banda hi ha, a darrere de la casa hi ha el llac, que ara us veu, les cotxeres, i ara us veu fan els casaments, i després hi ha tota una zona de viver que ara l'estan
súper guapo para grabar.